que res, pues, molt bon dia a tots i totes. Moltes gràcies per la vostra assistència. M'acompanyen la primera tinenta d'alcaldia, Marlleixà, i el segon tinent d'alcaldia, Víctor Grau, i us hem convocat per explicar-vos que la ciutat històrica de Tortosa ha estat inclosa en el pla pilot Barris en Futur aprovat pel govern de la Generalitat entre un total de 20 barris, no?, de diferents ciutats a nivell del país. Precisament ahir vam estar participant en una jornada de treball que va tenir lloc a Barcelona amb la presència del conseller de Drets Socials, també del Direcció General d'Acció Comunitària, per treballar en aquest projecte pilot en una jornada al Palau Robert que venia precisament de mesos ja que estàvem treballant de manera prèvia. M'espero que s'incorpore Ràdio Tortosa. Per tant, feia mesos que estàvem treballant tant el govern de la Generalitat com en aquest cas el govern de Tortosa per a poder ser inclosos en un d'aquests 20 barris de Catalunya que formen part d'un programa que ha de contribuir al desplegament de la llei de barris aprovada a l'any 2022 al Parlament de Catalunya i que per tant ha de ser una nova llei, no?, de barris que ha de permetre el millorament urbà, ambiental i social dels diferents barris de Catalunya, una mica, no?, seguint aquella famosa llei de barris de fa 20 anys que també, com sabeu, la nostra ciutat va estar inclosa, però millorant-la, no?, en alguns aspectes, i precisament un dels aspectes a millorar és tot el tema de l'acció comunitària, és a dir, que les accions, no?, que s'han de desenvolupar no siguin només, diguem-ne, obres i via pública, com en alguns casos va passar, sinó que hi hagi tot un treball d'acció comunitària, de cohesió social en aquests barris elegits. I per tant, en aquest sentit, Barris en Futur és com l'avantsala d'aquesta nova llei de barris, no?, que s'ha d'anar desplegant durant aquests anys. El projecte que Tortosa, no?, hem entrat en aquest programa, en aquesta prova pilot de Barris en Futur, s'anomena la ciutat històrica i engloba els quatre grans sectors dels diferents barris històrics de Tortosa, per tant, Remolins, Sant Jaume, El Rastre, Santa Clara, Garrofer i el nucli antic, centre històric. Estem parlant, per tant, d'una àrea que aproximadament representa el 22% de la població de Tortosa, en unes 8.000 persones, i per tant molt, no?, important a nivell de la ciutat i també sobretot perquè, com tots i totes sabeu, està desenvolupat tots aquests sectors, el que és la ciutat històrica, on tenim la nostra història, el nostre patrimoni i segurament, no?, els símbols d'identitat més importants de Tortosa. Aquestes 8.000 persones també sabeu que en aquests barris representen una gran diversitat cultural, socioeconòmica. En molts de casos estem parlant també de famílies vulnerables, de famílies que tenen en algunes ocasions, no?, factors d'exclusió i per tant, en aquest sentit, no?, en índex de pobresa i de marginalitat importants. I això tots i totes ho sabem perquè se reflecteix, no?, en l'infrahabitatge, en les diferents escoles que estan situades en aquests barris i en molts altres elements que el que diuen les dades, no?, és que són famílies en molts casos que no tenen una participació directa, no?, en la vida de la ciutat. Falta també moltes vegades formació, educació i en definitiva precarietat, no?, en molts dels àmbits i sobretot també des del punt de vista econòmic. A partir d'aquí, este projecte, no?, de ciutat històrica que nosaltres hem presentat en este programa de Barris en Futur té com a objectiu treballar la convivència i per tant millorar la convivència en tots aquests àmbits, també passar del concepte multiculturalitat a la interculturalitat, apostar per la cohesió social de tots aquests barris, crear i millorar també el sentiment de pertinença en aquests barris històrics de la ciutat i també crear espais de participació en aquests àmbits que siguin més transversals, més representatius, a on, diguem-ne, no?, que se pugui implicar molt més la ciutadania per a que realment quede reflectida la complexitat que hi ha.
Tot això, per tant, ho treballarem en aquest projecte pilot. És un projecte pilot, insistixo, de barris en futur, amb noves metodologies d'intervenció de les polítiques socials, de les polítiques urbanes, amb el repte, pues, d'aconseguir una ciutat més cohesionada i posant també, per tant, el focus en la intervenció de l'administració com a, diguem-ne, que poguéssim liderar l'organització comunitària. I com ho farem? Pues el que farem aquí a Tortosa és el que es farà en aquests 20 barris, no?, de la resta de Catalunya, i bàsicament és que durant este 2024, a partir, no?, d'aquests projectes inicials, se concretaran les accions i se definiran els objectius. I això ja es vol fer de manera participada en tota la població, no?, que viu en aquests barris, i a partir bàsicament de tres eixos. El primer és millorar els espais de sociabilitat del barri i, per tant, crear nous espais de confluència a on totes les persones que viuen en aquestes zones puguen cohesionar-se, puguen participar de manera conjunta. En segon lloc, l'altre eix, no?, que definirà aquest projecte és millorar les condicions de vida del veïnat i, per tant, aquí evidentment, hi ha molts factors, però sobretot l'habitatge i l'ocupació són dos dels que segurament tenen més força. I finalment, el tercer eix és la d'igualtat d'oportunitats i, per tant, aquí s'inclou l'educació, la cultura, la salut, l'equitat de gènere. Este programa pilot, el que preveu per part de la Generalitat és que durant aquest any poguéssim redactar el projecte, no?, que se desenvoluparia a partir ja del 2025, i per a això, a través d'un contracte programa de serveis socials que té l'Ajuntament en la Generalitat de Catalunya, rebrem un finançament per a poder tindre, des del punt de vista tècnic, a personal que pugui precisament treballar, no?, per a definir de manera conjunta aquest projecte que hem d'anar desenvolupant durant tot aquest any i que després s'hauria d'aplicar a partir de l'any 2025. Vull recordar també, en aquest cas, que Tortosa, en el marc del procés comunitari, ja hem aconseguit, no?, una marca important a nivell de procés comunitari, reconeguda per la mateixa ciutat, també moltes vegades, no?, a l'exterior. I per tant, en definitiva, el que farem també és aprofitar, no?, aquest espai comunitari, però amb els nous recursos poder treballar este nou projecte per empoderar a la ciutadania a que participe realment, sobretot la d'estos barris, i que siguin protagonistes i els propis agents, no?, que vulguen transformar la realitat socioeconòmica d'estos llocs. En aquest sentit, se preveu al projecte crear comissions de barri, crear assemblees, trobades als diferents barris amb representació de tots els actors i, per tant, que cada barri pugui definir, no?, les seues prioritats, pugui definir les accions a anar realitzant i, per tant, consensuar propostes i accions, en definitiva, per a revertir la manca, no?, d'interacció que hi ha avui dia entre part de la població i, sobretot, quines són les mancances que creuen que després en la llei de barris s'haurien de desenvolupar en tot el que és la ciutat històrica. Per tant, una bona notícia, que Tortosa sigui una de les 20 ciutats que entren en este pla pilot, que ens ha de permetre treballar durant tot este 2024 el que és el projecte des d'un punt de vista sociocomunitari i que després, conforme es vagi desplegant la llei de barris aprovada, la nova llei de barris verds aprovada l'any 2022, puguem també entrar, en este cas ja, per a fer accions des de tots els altres punts de vista i, per tant, accions des del punt de vista de la via pública, d'habitatge, d'equipaments, també de la transició energètica, que és una de les qüestions que preveu la nova llei de barris i que el que ha de fer és permetre-nos continuar avançant en la recuperació de la ciutat històrica i, per tant, de tots aquests barris, no?, en tanta identitat i força que tenim a Tortosa. Per tant, això és el que us volíem anunciar, tenint en compte que ahir se va fer públic, no?, per part de la Generalitat a Barcelona, on vam assistir i jo mateix i la primera tinent d'alcalde en este acte de jornada, no?, de treball, fruit d'estos mesos, no?, que portem per a que realment poguéssim ser inclosos com hem sigut com a ciutat. No sé si teniu preguntes, dubtes. Els palatges definiran els objectius de manera participada, el que ets dit.
Sí, l'objectiu és que tots aquests barris que formen el que és la ciutat històrica durant el 2024 poguéssim no, anar de manera conjunta definint aquests objectius i, per tant, com us he dit, hi ha diversos instruments no, que han proposat, com aquestes assemblees de barri, com aquestes trobades, com aquestes comissions, per a que realment no, la majoria de la població, en tota la complexitat que sabeu que hi ha no, en tots i cadascun d'aquests barris, pugui participar, pugui ser protagonista, que per tant no passi el que segurament va passar no, fa molts anys, que va ser va arribar una llei de barris feta des de dalt, des de les administracions, i tampoc en aquell moment no hi havia tota la tradició d'acció comunitària, i segurament és una de les coses a millorar i per això després de 20 anys pues, a la nova llei de barris s'ha inclòs la necessitat no, de fer tot aquest treball previ des del punt de vista social i comunitari. Per tant, sí, l'objectiu és que pugui participar el màxim de gent i que també sigui representant no, de tota la complexitat que existeix no, a tots i cadascun d'aquests sectors de la ciutat històrica.